A vorera de mà, Can Picafort va celebrar el tradicional sopar a la fresca de festes. A plaça es reuniren milers de persones portant pa i taleca per gaudir d'un sopar que enguany ha estat ben a la fresca. Batxillega, no? I pargo perquè això és un sopar a la fresca. Molt d'any feia calor i per jo la calor no és un sopar a la fresca. Això és un sopar a la fresca. No és així. Bueno, un poquito de viento, pero va bien, bien tapadas, con una chaquetita, estupendo. Pues hemos hecho una ensalada de pollo, luego nos han invitado a un trampó, empanada, pimientos hemos traído nosotros, patatas fritas, pero bueno, todo muy bien. Pues hem preparat un pot de trampó, botifarrón, sobrassada, un poquet de pan boli, tot això, i figues. Encara no tenim la taula preparada, però bueno, hem duit un pot de pa amb oli, quix, cindri i postre, i poca cosa més. Bueno, avui feim sopar de fresca aquí amb la família i a celebrar una miqueta, a veure en Jaume Mas, que no l'hem vist mai en directe, ens fa molta il·lusió. I bueno, això és la família política meva. Jo som de la colònia de Sant Pere, no som de Can Picafort, però fa 7 anys ja que visc aquí i disfrutant de les festes. Hem fet una miqueta d'ensalada de tomàtiga amb mozzarella, un poquet de coca de trampó, lo típic, uns escalòpets arrebossats, un poquet de truita, que fa la meva sogra molt bona, un poquet d'ensalada de patata i un poquet de pa moreno. Sí, bueno, aquí hi ha una mascuda a Muro, Can Picafort, Santa Margalida, tots som aquí i res, hem hagut de disfrutar de sopar de fresca. Sol venir cada any, però bé, que el primer piquen els amics, els altres venim un pare i una mare, que en l'estiu som aquí, vivim aquí, bueno, està molt bé. També he preparat un poquet de pernil d'os i jo, i també unes galetetes de xocolata, encara que eixe de menys l'ensaïmada i la sobrassada, que ens agrada molt. I ho estem passant molt bé, este vi margalida és boníssim. És ecològic i ho estem passant la mar de bé en la gent que tenim al costat nostre. Ara quan comencin els músics, gravarem. Primer de tot, antes de començar els músics, gravarem un poc la taula per saber qui som, perquè l'any que ve no n'ha de faltar cap. Com a mínim n'hi ha d'haver més. I després gravarem els músics. Aixecat a les 8 des de matí per fer penades. De les 8, la meva dona ja l'heu, perquè és ella que els ha fetes. Però ja he fet la pasta. I han sortit bones. Fa un parell d'anys que hi ha tradició. Avui el dia no ha acompanyat molt, per mort del vent, però normalment som de gent, això. Enguany no ha acompanyat, com podeu veure, i no m'ho omplit, però hi ha una bona assistència. Avui hi ha gent per tota la zona nord, hi ha molta gent que ve estiuetjar aquí a Can Picafort, hi ha molta gent de Muro, Sa Pobla, Santa Margalida i molta gent de Inca i de la zona nord. De què hem sopat? De coca, de nàguet, de tortilla, de provestorrat, de tot, de tot, de tot. I trampó. I trampó. De tot, de tot. La ballada va concloure l'actuació musical de Jaume Mas.